De Sitges mantindrem oberta aquesta línia de directe durant tot el dematí per tal de saber si es presenta o no aquesta dimissió dels tres consellers d'Unió Mallorquina, per saber quina hora serà doncs la presentació oficial d'aquesta dimissió. Per tractar aquesta qüestió i d'altres, però sobretot aquesta qüestió d'àmbit polític, ens acompanya ja aquí la taula de Bon Dia Balears el conseller insular d'Interior, Joan Lladó, bon dia. Hola, molt bon dia. Bon dia. Primer de tot, què en pensa d'aquesta decisió d'Unió Mallorquina d'abandonar les àrees de govern del Consell de Mallorca? Home, jo crec que és una decisió en aquests moments un tant irresponsable. Jo crec que després de lo que hem viscut aquests dos darrers anys, on Unió Mallorquina precisament no ha ajudat a donar una estabilitat en aquest govern, després d'un congrés intern on pensàvem que les aigües s'havien calmat en el si d'Unió Mallorquina, una decisió com aquesta, que pens que no s'ha pres en base a unes polítiques a impulsar ni una desavinència per la gestió que s'està duent a terme en el Consell, sinó per uns factors endògens del propi partit, pens que és una irresponsabilitat en un moment de crisi econòmica, en un moment on els ciutadans necessiten l'economia, la societat necessita una estabilitat política per tal de tirar endavant. Han d'esperar aconteixements, que passen els pròxims dies, però en tot cas jo crec que la responsabilitat és el que definiria aquesta actuació en un moment com aquest. I què creu que passarà a partir d'ara en el si del Consell de Mallorca? Home, jo crec que les portes estan obertes a molts factors, però també crec que s'ha de relacionar que aquest pacte de govern no només estava circumscrit en el Consell de Mallorca, sinó que era un pacte que se va arribar tant en el Consell com a l'Ajuntament de Palma com en el govern de les Illes Balears, i diguéssim que totes les formacions polítiques són necessàries per tal de tirar endavant, tant en el Consell de Mallorca com en el govern de les Illes Balears com a l'Ajuntament de Palma. Quan Unió Mallorquina trenca unilateralment un d'aquests tres pactes, els altres dos entenem que també en certa manera trontollen. Si Unió Mallorquina vol utilitzar aquests diguéssim tres consellers per poder tenir una força negociadora a les altres institucions, crec que hi hagués estat més senzill asseure't-se i arreglar les coses amb una taula de negociacions i no diguéssim creant aquest clima permanent que mos està diguéssim assumint aquest partit durant aquesta legislatura. Creu doncs, per tant, que el trencament d'aquest pacte en el Consell de Mallorca seria una primera passa, almenys vostès ho veurien així, i també s'haurien de trencar doncs els ajuntament i govern? Per la seva banda, vostès se senten que el pacte estaria trencat a tots nivells. Bueno, jo crec que quan se trenca una banda se dona per entès que hi ha una desestabilització segura a les altres institucions. Jo crec que tot plegat s'han de fer gestors de responsabilitat i mos han de seure i hem d'intentar minimitzar els efectes d'aquesta ruptura. Queden, suposo que aquests dies que hi ha per endavant encara no hi ha hagut contactes entre, diguéssim, les diferents formacions d'una manera oficial i formal, i crec que és necessari ser humós i poder arribar a acords que minimitzin els efectes d'aquest impuls, però jo crec que ha estat un impuls en base a una sensació d'Unió Mallorquina. Vull dir, si el dematí no s'estava disposat a trencar un pacte i per unes declaracions de Francina Armengol s'aprèn aquesta decisió, jo crec que és una clara mostra d'una manca de rumb i d'estratègia d'aquest partit per tal de poder servir a la ciutadania. Això és precisament el que li volíem demanar. Què creu que ha passat? Creu que només són aquestes declaracions de Francina Armengol d'ahir al matí el detonant, l'única causa? Creu que hi ha altres causes d'aquesta ruptura? Jo aquests darrers dies pareixia que se'ns acusava des d'Unió Mallorquina de que hi hagués una trama envoltant en el Consell per tal de perjudicar diferents membres de la formació. Jo estic molt tranquil perquè tot el que ha sortit és cert que no té cap fonament. Quan en el cas concret dels famosos informes que se varen passar a la fiscalia o en aquest cas en el jutjat, no és més que una reclamació que fa el jutge Castro, diguéssim judicialment demana en el Consell quin número de funcionaris tenen que poden desenvolupar una tasca. Si Unió Mallorquina considerava que davant d'una
d'un requeriment judicial, els diferents consells no han de contestar una cosa tan simple com quant de funcionaris tenen que poden desenvolupar una tasca, no sé, vull dir, que se facin mirar aquesta, aquest fet, no? En tot cas, creiem que no hi ha tal persecució, i que en tot cas aquestes actuacions se deben a una justificació de lo que està passant en el si d'Unió Mallorquina i tot el que va sortint. No crec que estigui relacionat ni en la gestió, com bé mos vol fer creure el senyor Miquel Àngel Flaquer, ni el que sigui en l'impuls de polítiques concretes. Ja hem vist durant aquests darrers dos anys que no hi ha hagut en el Consell cap qüestió política, diguéssim, important o d'aquella que transcendís mediàticament, que pogués estar relacionada amb una crisi d'elements de gestió, no? És diferent el que, diguéssim, succeeix en Sombaco i que està relacionat amb el govern, o el que ha succeït en el tren, tant al CUDI com a Manacó. Però en el cas del Consell, crec que l'únic que pot justificar aquesta ruptura és una voluntat negociadora de tenir un actiu negociador Unió Mallorquina de que ara en els altres dos governs. Miquel Àngel Flaquer ahir va tenir paraules dures contra la presidenta del Consell de Mallorca, Francina Armengol. Creu també que aquestes desavinences són producte d'una sintonia personal poc acusada entre les dues bandes? Perquè des d'Unió Mallorquina s'ha acusat fortament, com diem, a Francina Armengol d'aquest trencament. Jo crec que les personalitats en política s'han de deixar de banda i realment el que han de fer és deure dels polítics és representar aquelles persones que els han votat i els han elegit per impulsar unes polítiques concretes. Jo crec que la situació en aquest moment d'Unió Mallorquina ve determinada d'una manera molt, molt contundent per el que passa en el seu sí, més que no el que passa en el seu exterior. I fruit d'aquesta situació pot ser dur a terme tota una sèrie d'actuacions i tota una sèrie de decisions. Jo no he vist fins ara més desavinences en el Consell que les altres institucions, al revés. Ara, crec que políticament és més senzill, menys costós per Unió Mallorquina rompre el pacte del Consell i tenir aquest element negociador de cara al govern i de cara a l'Ajuntament. Veu que aquest malestar entre les persones que formen el pacte al Consell de Mallorca es podria traslladar també a les altres institucions, a les persones que formen el pacte d'altres institucions, el govern, a l'Ajuntament de Palma? Creu que es podria traslladar arrel d'això? Home, jo crec que no crec que sigui una qüestió personal, vull dir, no crec que sigui una personal, sinó de quotes de poder i de transmetre missatges de que ara és exterior, missatges de que UEM està incòmode perquè pateix una persecució, perquè s'ha dit i s'ha publicat, qual cosa, com ja he dit abans, discrep, més que no de malestar entre persones o el que puguin ser relacions entre diferents membres del pacte a nivell individual. Crec que són estratègies de partit i que en aquest moment penso que són inadequades en el moment que viu Mallorca, que viu les Illes Balears, que en definitiva viu gairebé el món, no? Està en un moment de crisi econòmica i un moment que la ciutadania demana responsabilitats als polítics i estabilitat per tal de poder tirar endavant propostes que ens facin sortir de les situacions en què ens trobem. Vostè parlava de que les diferents parts s'han de seure per tal d'intentar minimitzar aquest trencament en el pacte del Consell de Mallorca. És optimista? Creu que aquesta fractura oberta es podia tancar? Jo penso que sí, jo penso que en la mateixa raó de que no crec en personalismes en política, sinó en estratègies de partit, crec que s'ha de poder arribar a minimitzar aquesta situació i arribar a tota una sèrie d'acords que donin estabilitat a les institucions, que és allò que en aquest moment necessitem. No creu, per tant, que es produeixi un escenari d'eleccions anticipades en l'actual legislatura? Home, jo crec que tot és possible. És el president antic qui té la potestat per tal de convocar aquestes eleccions, i si ell estima per tu que s'ha de fer, m'imagino que ho farà. Jo crec que no és un moment d'avançar eleccions, però si el clima polític se fa insostenible i les institucions se fan ingovernables, crec que aquesta decisió seria la que qualsevol país democràtic o democràcia avançada tiraria endavant.
Ara mateix, és possible un pacte Unió Mallorquina-PP? De fet, ahir Miquel Àngel Flaquer ja assegurava que se sentien lliures per tal de pactar amb qui volguessin. Veu viable vostè en el si del Consell de Mallorca un pacte UMPP? Jo crec que és molt complicat, és molt complicat i més veient quin va ser el resultat de la passada legislatura, la judicialització, la política que hem duit a terme, que hi hagi, és a dir, que es premi en aquella política la passada legislatura sigui una repetició d'aquell mateix govern, jo crec que seria un favor a la democràcia molt magre. A més, no veig ni que el Partit Popular internament hagi resolt els seus problemes, hi ha d'haver una voluntat per dues parts, ni que després de la dura campanya que s'ha fet també el Partit Popular cap a Unió Mallorquina sigui senzill poder editar o reeditar un pacte com és que se va dur a terme a altres legislatures. Però bé, tot en política tot és possible. Quin creu que hauria de ser ara mateix el paper del president Francesc Antic? Jo crec que el paper d'en Francesc Antic en aquest moment és intentar això, serenar la situació, minimitzar els efectes d'aquesta ruptura i aconseguir arribar als acords amb els diferents subjectes polítics que conformen aquest govern per tal de que la política de les Illes Balears s'estabilitzi i se puguin tirar endavant tots aquests projectes que es va comprometre aquest pacte de govern. Puc parlar amb altres consellers del Consell de Mallorca sobre aquesta decisió? Quin és el sentir que han parlat, que han compartit arran d'aquesta decisió d'ahir hora baixa d'Unió Mallorquina de trencar el pacte? Jo crec que hi ha un sentiment d'un pot de perplexitat, de perplexitat i també d'esperar aconteixements, perquè ha sorprès que aquesta actuació, diguéssim, no anunciada, perquè si bé és cert que en la qüestió de Son Baco, com havia dit abans, en la qüestió del tren, sí que ja feia mesos i mesos que s'anava parlant d'aquest malestar a Unió Mallorquina amb altres institucions, però la ruptura en el Consell, que ve determinada just després de la petició per la Fiscalia de no sé si en 3 anys de presó, si mal no recordo, en Damià Nicolau, secretari general, i la seva dimissió, jo crec que és sorprenent la decisió que pren Unió Mallorquina en resposta a un fet intern. Per tant, vostè no entén això que diuen de judicis paral·lels? No sé, perdoni, en el sentit de Damià Nicolau, la dimissió, sí. Va sortir també declaracions que hi havia judicis paral·lels per part de la premsa i per part d'altres partits, que Unió Mallorquina se sentia perseguida per altres formacions també. Vostè això no ho entén? No, jo entenc que cadascú és propietari i senyor dels seus actes, i a més si en aquest moment hi ha una gent que en diferents casos, tant del Partit Popular com d'Unió Mallorquina, està o bé en situacions d'imputació o en d'altres estadis, ha estat perquè els jutges han vist uns indicis i evidentment un respecte a la justícia que acabi pronunciant-se sobre i esclarint els fets que han succeït, però és evident que durant la passada legislatura allò que se diu, que hi ha refrany de que quan Río suena, agua lleva, i és evident que hi ha un malestar dins aquests partits per tal d'intentar fer una regeneració en els seus sí. Jo crec que Unió Mallorquina en aquest darrer congrés hi havia diferents membres del pacte havien dipositat esperances en què hi hagués una regeneració i que aquest nou lideratge donés una estabilitat en aquest pacte de govern, i veiem que està sent difícil. Joan Lladó, conseller d'Interior, a banda d'aquesta qüestió merament política que haurem d'anar analitzant de com es tradueix aquesta fractura, si s'acaba tancant o s'acaba fent més gran, volem aprofitar aquí, que és com a conseller d'Interior, doncs per conèixer també les actuacions dels serveis d'emergències dels bombers en les darreres hores, en els darrers dies, bàsicament per aquest temporal de pluja que fa dies ja que ens afecta. Anem a conèixer ara mateix quines han estat les darreres actuacions i també dels serveis d'emergència respecte de les fortes pluges que han caigut en les darreres hores, en les darreres jornades a les Illes Balears.
Darrer dia d'un mes que passarà la història com el setembre més plujós dels darrers 30 anys a Palma, el Lluc i Sa Pobla. Només són necessàries algunes xifres per corroborar-ho. 214 litres per metre quadrat han caigut a Porto Pi aquest setembre, quan la mitjana sol ser de 43. Dels 48 habituals a l'aeroport han passat els 210 d'aquest mes. Continuen les pluges, unes pluges que no donen treva i que ahir deixaren 21 litres per metre quadrat a la Serra d'Alfàbia. Tot i que no va ploure tant com a dies anteriors, es manté l'alerta, ja que per avui s'esperen noves precipitacions. Que havia mucha agua y no se podía abrir la terraza porque estaba entrando todo el tiempo, porque no paraba de llover, pero nada más. Bueno, tendrá que llover algo porque estaba muy seco. No, està bé, té que ploure, que fa falta aigua per després a l'estiu. Però què hem de fer? Si estem mos el duixin, és una cosa que no la podem aturar. El que fa pas és la península, considero jo. La tempesta ha provocat novament nombrosos incidents que feren necessària i la intervenció dels serveis d'emergències, inundacions d'habitatges i comerços, desbordaments i caigudes d'objectes són els principals danys que ha produït l'aigua. Calodó és una de les zones que s'ha vist més afectada. El desbordament del riuet de Porto Cristo ha negat la zona al seu pas. A més, les costes també han sofert l'embestida del temporal. Les pluges incessants han deixat sense arena les platges de Cala Anguila, Sestany d'en Mas i Cala Barques. I per tractar també aquesta qüestió... Santiago Rovira, bon dia. Bon dia. Bon dia. Quines han estat ara mateix les principals actuacions dels bombers aquests darrers dies? Sobretot treure aigua de baixos i també algunes carreteres inundades, no? Han estat les principals actuacions que han dut a terme vostès, no? Sí, sí, efectivament. Nosaltres ens hem dedicat a fer extracció d'aigua de soterranis, via pública també en determinats llocs, en vies urbanes, perquè en vies interurbanes ja hi havia el servei de conservació de carreteres que ja estava actuant. Doncs hem fet això per una part i després hem assumit la coordinació in situ en els dos llocs àmbits geogràfics on hem tingut la concentració de pluges més importants, bàsicament Colònia Sant Jordi i després Santanyí i Calodó. Aquests han estat els indrets més afectats, no? Aquesta setmana sí, la setmana passada vam tenir més problemes en aquesta zona d'Andratx, Port d'Andratx. Aquesta setmana, i concretament el dilluns, va estar plovent tot el dematí i a partir de les 12 aproximadament és quan hi ha una pluviometria molt elevada concentrada en aquests dos àmbits, molt concrets. A la Colònia de Sant Jordi de manera molt local i després a Calodó de manera més repartida, perquè fins i tot arribar fins allà dalt ja va ser una mica complicat, perquè ens vam trobar diferents avingudes que procedien de marjades, que els camps ja no absorbien més aigua i ja anava baixant, i no solament baixava aigua, sinó també baixaven aigua i pedres. Recorden un setembre tan plujós i en el qual hagin hagut d'intervenir tantes de vegades? Miri, jo diria que tot el Mediterrà està atacat per la mateixa característica, o té la mateixa característica. El temps és molt compulsiu. Tant és el litoral català com el valencià com Mallorca. No? A l'estiu tenim una vegetació que és molt propensa a l'incendi forestal i a més a propagar-se de manera molt violenta, i això ens prepara, negativament el terreny de cara a l'hivern, que la vegetació s'ha cremat a l'estiu, però no hi ha retenció i tenim pluges compulsives, no? Bé, això és el que hi ha en aquest clima, i per l'històric veiem que sí, que efectivament la tardor, la primavera, aquestes estacions de transició, tenim pluviometries altes. Poder no tant com aquest any, ara de manera recent, bé, d'acord, però vull dir, escolti, els torrents, dues vegades a l'any, baixen, i baixen molt carregats. Per tant, això és previsible i, en conseqüència, s'han de mantenir nets les lleres dels torrents. Evidentment, no s'ha de construir, però el que està construït s'ha d'anar amb cuidado. La llera ha d'estar neta perquè pugui desaguar per allà i que no es desbordi, com ha passat en alguns casos, no? Senyor Lladó, aquest diumenge es compleixen 2 anys aquest cap de Fibló que va deixar 2 persones mortes, que va arrasar una part del polígon de Can Valero. Davant d'això, el Consell de Mallorca, davant de fenòmens d'aquest tipus, quin tipus d'actuacions o de plans específics té? No, jo crec que durant, sobretot aquest darrer any, hi ha hagut una aposta important en el cos de bombers, sobretot en els seus mínims,
És a dir, la seva dotació de mínims en els parcs ha augmentat d'una manera molt considerable. Se fa necessari, és a dir, està amb uns índexs de bomber per habitant a la meitat, diguéssim, de la mitjana europea, vull dir, ja sabem quins són els problemes estructurals i de finançament que té la nostra comunitat autònoma i les nostres institucions, però sí que s'ha fet una aposta important de que hi hagi un mínims, diguéssim, necessaris a tots els parcs. S'ha augmentat, crec que si no me'n recordo, 36, que són... Sí, els mínims de la Guàrdia de Mallorca són 36 efectius. Els 36 efectius. I també hi ha hagut una aposta important en inversions que s'han fet també durant aquesta legislatura, tant siguin en compra i adquisició de vehicles, que en aquest moment crec que a principi mitjan any que ve ja poden disposar d'una renovació de tota una flota de vehicles que d'ençà que s'havien comprat els actuals, que no havia hagut aquesta renovació de vehicles, i també en el que sigui material d'intervenció s'ha fet també una aposta, una inversió important durant aquest darrer any. Santiago, vos pot, si voleu, cap dada més concreta vos ho podrà explicar, no? Jo crec que el cos d'emergències en aquest moment s'està en una fase, diguéssim, de passar de l'adolescència i la maduresa, vull dir, enguany s'han complit 25 anys del cos de bombers, i se fa necessari que tota una sèrie d'elements imprescindibles per la seva feina estiguin a disposició. També és vera que quan hi ha aquest tipus d'emergències hi ha una col·laboració molt estreta en la resta de cossos, tant en Protecció Civil com en la Direcció General d'Emergències, com en els bombers de Palma, i fan que, en Vivanat també, fan que l'emergència sigui més compartida i atacada de diferents fronts i més bona de dur, no? Senyor Rovira, en dies com aquests passats, que hem tingut aquestes inundacions tan importants, quins serien els consells que podríem donar a la població? Bé, per una part hi ha aquelles accions que hauria d'emprendre el ciutadà com a titular o responsable d'un edifici, d'una propietat que està sotmès a un risc que és previsible. Bé, això passaria per això, per mantenir els entorns, si un viu al costat d'una llera d'un riu, doncs nets, no? I si no, fer que es netegin. Per altra part, hi ha una cosa que ens hem trobat, moltíssims soterranis inundats. Llavors, un soterrani particular de pàrquing, bé, té clar, un soterrani d'un hotel on a més a més s'hi concentren les sales tècniques. Si tens aigua, l'hotel deixa de funcionar. Bé, com que és previsible, la solució tecnològica en això existeix, sempre un pou de recollida, dues bombes i almenys per una avinguda, diguem, previsible, normal a l'any, doncs serien autosuficients els sistemes propis, no? I només en situacions excepcionals nosaltres hauríem de recolzar aquesta situació. Això per una banda. L'altra, les infraestructures, a veure, són manifestament millorables, més tenint en compte que hi ha altres ciutats que també, o altres entorns territorials que també estan exposats en aquestes avingudes, que han optat, per exemple, per fer dipòsits soterranis de recollida i amb això regar al llarg de l'any els jardins públics, no? Per exemple, hi ha múltiples situacions d'aquestes. Evidentment, no construir murs de contenció, per exemple, en Pedramarès. Les marjades s'han de fer com les feien la gent del territori que en sabia abans, i si no, doncs, es fa un mur de formigó i després es recobreix amb pedra, no? He vist molts murs construïts amb marès que no han aguantat, que han bolcat, no? Són tota una sèrie de qüestions que jo penso que tecnològicament estan resolts. Evidentment, darrere hi ha inversió, però també hi ha la implicació i la responsabilitat del que és titular d'un risc d'un edifici, sigui a través d'una comunitat de propietaris o bé sigui un titular independent o individual, no? Abans d'acabar, senyor Lledó, avui es compleixen 2 mesos de l'atemptat de Palma Nova en què van morir 2 guàrdies civils. Com ha canviat l'actuació o l'actitud de la Conselleria d'Interior el fet de no sentir-se d'alguna manera indefens, o el fet de sentir-se insegur davant d'ETA? Com ha canviat això?
Jo crec que ha estat un succés que ha diguéssim, afectat ja no només damunt la Conselleria Interior, sinó damunt tota la societat. Era la primera vegada, i la primera vegada sempre te queda gravada. Jo record la incredulitat dels diferents consellers durant el ple quan van arribant les primeres notícies, i és evident que tots els protocols d'actuació davant un atemptat com és que va succeir o com és que succeeixen s'han activat per primera vegada, i jo crec que davant d'un succés, si torna a succeir qualque vegada que no sigui així, esperem que no sigui així, crec que estarem tots més preparats i reaccionarem amb més diligència, perquè és cert que quan és una primera vegada que passa un succés d'aquestes característiques, la gent no està acostumada ni a un rodatge de què s'ha de fer, no? Jo crec que en aquests moments podem dir que els protocols d'actuació ja se tenen molt clars, perquè no només va ser l'atemptat, sinó després els anuncis dels explosius posteriors, i crec que mos han espavilat, diguéssim, totes les coses, i crec que tota la societat illenca. Joan Jadó, conseller d'Interior de Mallorca, moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Gràcies a Bon Dia Balears. Santiago Rovira, cap de Bombers de Mallorca, també moltíssimes gràcies per acostar-nos a aquests consells. Gràcies, fins una altra. Gràcies.